l'actitud de la direcció de TMB no és una actitud responsable. No pot ser que en un conflicte que tenim des de fa un any no s'hagi desbloquejat per les matèries que hi ha. Jo, quan fa un any, que no era secretari general, que era secretari de Política Sindical, em van trucar per la mediació el diumenge a la nit, quan em van explicar el que era, i com aquí hi ha acord. Perquè hi ha marges per arribar a acord, doncs en un any no s'ha arribat a acord hi ha un punt de bloqueig, hem intentat fer negociacions d'una manera o d'una altra, per tant, i no pot ser que és a dir, l'empresa tindria que haver estat aquests dies apretant per arribar a l'acord, no per guardar-se alguna cosa pel procés de negociació perquè hi sí, ha mediació, perquè sabíem que si hi havia vaga, les possibilitats de desconvocatòria eren molt difícils. I per tant, quan denunciem això, jo sóc, jo sóc, i no focalitzo en el govern de la ciutat, que té evidentment la seva responsabilitat i l'oposició també està al eh, el, el Consell d'Administració de TBB, vull dir que tots, aquí tots en tenen, ho focalitzo i per tant si ara eh, la direcció de TVB ha d'actuar responsablement com hem actuat la majoria de treballadors de TBB, si no doncs demanarem responsabilitats a la, a la, als directius de TBB.